Aquest ve de més lluny. De fet, és d'un cantautor comunista alemany que el va escriure per un amic seu que estava en presó, en arrest domiciliari en aquella època, cap als anys 60-80, i que crida l'atenció perquè 25 anys després d'haver caigut al mur el van cridar en aquest cantautor perquè cantés aquest poema en el Parlament alemany. I sorprèn la similitud en la situació que estem vivint actualment. Es titula Donar coratge. La bona gent també necessita de tant en tant un parell de bones paraules i els encoratjadors, ells també necessiten ser encoratjats. Tu no et deixis endurir en aquest temps tan dur. Aquells qui són massa durs es trenquen. Els qui són massa punxeguts punxen i es trenquen immediatament. I es trenquen immediatament. Tu no et deixis amargar en aquest temps tan amarg. Els governants tremolen. Ets darrere les reixes, però no davant del teu patiment. Davant el teu patiment. Tu no et deixis terroritzar en aquests temps de terror. Això és el que volen. Que nosaltres deixem les armes just abans de la gran disputa. Abans de la gran disputa. Tu no et deixis desgastar. Gasta bé el teu temps. No pots enfonsar-te. Tu ens necessites i nosaltres just necessitem la teva alegria. Just la teva alegria. Nosaltres no volem silenciar en aquest temps de silenci. El verb ja brota a les branques. Nosaltres ho volem ensenyar a tothom i així tots ho sabran. I així tots ho sabran.